Com els comentàvem ahir mateix, la situació epidemiològica arreu del país està assolint màxims mai vistos fins ara. Per tot plegat, l'Hospital d'Olot s'ha vist obligat a prendre noves mesures per evitar la propagació del virus i l'augment del nombre de contagis. A partir d'aquest dimecres, se suspenen les visites a les unitats 3 i 4 d'hospitalització, amb algunes excepcions, com les parteres, els menors d'edat o pacients a final de vida. Per altra banda, el brot detectat a la unitat 1 al desembre es dona per finalitzat i, per tant, tornen les visites. Només hi podrà accedir un acompanyant per pacient ingressat durant una hora al dia i sempre ha de ser el mateix. Segons les últimes dades del centre sanitari, actualment hi ha 7 pacients ingressats amb la Covid-19 i 23 professionals positius. I en aquest mateix context epidemiològic, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha validat que les restriccions actuals es prorroguin 14 dies més a partir de la nit de dijous a divendres, tal com va sol·licitar el govern. D'aquesta manera s'allarga el toc de queda i la limitació de trobades de 10 persones, dues decisions que afecten drets fonamentals i que necessitaven el vistiplau de la justícia. També continuaran les restriccions en els aforaments a la cultura, al comerç, l'esport i la restauració.